El Festival de Música de Cardedeu engega divendres amb quatre propostes noves de l'agrupació coral cardedeuenca per omplir tot un cap de setmana ple de música. Dijous se'n va fer la presentació a la Sala de les Columnes amb l'actuació del grup de guitarres de l'Escola de Música Lluís Cullell. Tornem a obrir el festival amb una dona, amb una bona veu, i jo crec que serà la sensació, aquí l'hem vista en la presentació, que ha vingut a presentar-nos ella mateixa el que cantarà al Centre Cultural, i de veritat que ens ho passarem molt bé. Després tenim Les Migues, que bé, és un gènere ben diferent, i amb flamenc, un flamenc especial, però que jo crec que també podrem omplir de bona música al Centre Cultural. Amb Calidoscopi el dissabte al dematí tornarem a ballar, a veure si ens fa bo, es fa un dia ple de sol i podem tornar a ballar al centre del poble, convidats tothom, aquest inclús de franc, i acabarem el diumenge amb la coral amb una coral de Mataró, el cor de Ciutat de Mataró, un cor jove amb molta empenta i que segur que ens agradarà molt. En aquesta 14a edició del festival hi ha programats dos concerts de 12 euros a l'entrada, un de 6 euros i l'altre gratuït. Al festival no li ha repercutit l'augment de l'IVA a la cultura. El cost de les entrades, lògicament, l'hem baixat perquè creiem que és la manera de poder incentivar una mica a que vingui més gent. No hem fet abonament com fèiem altres anys perquè es feia servir molt poc, però amb el preu de cada una de les entrades surt més bé de preu que no pas l'abonament de l'any passat. Lògicament també hem vigilat molt el tema de les despeses, els caixets també s'ajusten més i per tant esperem que tenim una bona entrada per poder quadrar els números perquè sempre és un patir fins que no arriba l'últim dia.